Pep, com estàs? No sabíem que vindries. És la Guàrdia Civil. Hòstia, això és greu, anem. És una noia. Soy Antonio Vidal, el alcalde de Trinquet. El teniente Monteagudo ha venido a investigar lo de la chica del bosque. És la Sara? Encara no ho sabem. Era el cadàver de Sara Amat. Las dentaduras no coinciden. Sara! Continua la recerca de Sara Amat i Pep Balaguer, els joves de Trinquet. Jo d'aquí 5 anys estaré preparat per tot. ¿Por qué no me ha hablado nadie de este caso? Hace 11 años, en este pueblo, apareció muerta otra joven, estrangulada, violada, como la muerta que tenemos ahora. ¿Y no se acordaba, sargento? I a París, per què? Potser París podrà ser lliure. Vull que el dia sigui net i clar. De veritat voleu que visqui aquest malparit? ¿Qué le han fet a la Sara? Sobre el meu cadàver, Diego! No puc permetre que hi hagi un assassí al poble. Què li han fet a la Sara, ja estic dient? La Sara va fugir d'aquesta casa. Ens està acusant d'alguna cosa? Què passava entre la Sara i vostès? Hi ha coses de què no es pot fugir. Este podría ser el asesino de las dos chicas.